Molt bon vespre de nou, les 8:49 i encetem aquests últims 30 que ens queden de l'oposició. Té la paraula com cada segon dimarts de mes, avui dia 12 de març, i aquests últims 30 minuts els tenim amb la CUP Alternativa per Llagostera, amb el seu regidor, en Jordi Casas. Bon vespre. Molt bon vespre. Començarem parlant d'aquest inici de recollida de propostes del procés participatiu que s'ha tornat a engegar després d'una legislatura que no es havia fet aquest procés de decidir a què destinar 40.000 euros del pressupost. Sí, exacte. Això, bé, n'hem parlat altres cops, no? Clarament, va ser una aposta de l'equip de govern anterior, d'Esquerra i nosaltres, del grup Alternativa, d'apostar per un altre tipus de participació, una altra visió. Havíem criticat, no?, anteriorment, doncs, aquest format de pressupost participatiu, no perquè estigui malament de per si dedicar una petita part del pressupost a això, no?, una proposta concreta que pugui sortir participativament, això pot estar bé, però sí que veiem, doncs, bé, la incongruència, no?, de la possibilitat de dir que ja són participatius, que tenim un pressupost participatiu, no?, confonent amb el pressupost total, quan parlem d'una partida concreta per inversió de 40.000 euros. Recordem que el pressupost de l'Ajuntament, sense comptar les residències geriàtriques, de 12.800.000 euros. Per tant, parlem d'una anècdota, per dir alguna cosa. I això, en paral·lel, que patim per la participació en general, per la direcció que pren el govern, que clarament, doncs, és molt més restrictiva en tots els àmbits possibles, des del nostre punt de vista, sigui a nivell, doncs, evidentment, dels consells participatius, que veiem que anem clarament enrere, o alguns senzillament, doncs, ja s'ha anunciat que no es compten convocar, també la participació que s'hi dona en el seu sí, però també, doncs, bé, en relació, doncs, entre els propis grups, no?, diguem-ne, començant per l'oposició, o, no sé, el tarannà que hem anat veient fins i tot, doncs, amb propostes concretes, no?, que s'han descartat, doncs, sense ni tenir-les en compte. Per tant, doncs bé, veiem aquesta incongruència i una mica el risc de que aquest pressupost participatiu, no?, que al final és una partida, serveixi, doncs, per fer, doncs, el fet, no?, per deixar aquí una cosa tan important com és la participació ciutadana, que mai n'hauríem de tenir prou i mai hauríem de parar de treballar perquè anés a més. D'altra banda, l'equip de govern de Junts i el Partit Socialista ha activat des de fa unes setmanes una eina de seguiment del seu pla de mandat. Sí, per això, sobre aquesta qüestió em van fer una publicació a xarxes, perquè ens va sorprendre bastant. O sigui, l'eina en si, el format, és atractiu, pot semblar una idea, doncs, ambiciosa, no?, i interessant, que la població puguem anar seguint, doncs, el programa de govern, no?, com es va desenvolupant, si es compleix, si no es compleix. Però clar, hi ha coses molt curioses, fins i tot divertides, no? El que fan és dividir, doncs, l'acord de govern tal com el van redactar, no?, amb una sèrie d'eixos. Llavors, un eix pot ser, doncs, diverses àrees senceres de l'Ajuntament, no?, habitatge i urbanisme, no?, com si fos poca cosa, no?, sí. I un altre, doncs, matèria nacional o compromís nacional, o no sé com ho deia, no? En aquest cas, per exemple, el de compromís nacional vam veure de seguida que estava complert al 100%. Si miràvem per què, o sigui, què significava, què comptaven fer en aquest sentit, doncs bé, el que veiem era que es comprometien entre els grups a respectar l'un la posició de l'altre, o sigui, a cap acció, no fer res, no? Respectar-se mútuament. Clar, això acaba a nivell quantitatiu, acaba sumant, doncs, igual que això, que dues àrees, no? I potser, no sé, potser un 10% o tal del conjunt de l'acord de govern. Bé, això és molt estrany i significatiu també de dir què s'entén per compromís nacional, no? Hi ha altres qüestions, jo vaig fer una pregunta a nivell personal, vaig veure que també, doncs, un subapartat es posava que estava complert al 100% i es va respondre que no havia de ser el 100 sinó que havia de ser el 10, no? I es va corregir. En definitiva, moltes altres qüestions, com per exemple, doncs, crear regidories específiques o un nom de la regidoria, doncs bé, evidentment això com a acció de govern, doncs, és difícilment justificable, no? Per tant, una idea que podria ser bona, d'entrada, doncs, veiem que presenta, doncs, mancances importants i bé, ho anirem seguint, perquè evidentment el compliment o no d'un programa de govern és molt important, i com hem dit molts cops, pensem que ens trobem davant d'un programa de govern que és molt difícilment realitzable amb un mandat que és, doncs, el que es tractaria, no? El que sí que són dades bones, i aquí sí que no ho criticareu ni ho vareu criticar en el seu moment,
I més que res perquè també hi esteu implicats durant uns quants anys amb la recollida selectiva aquí a Llagostera, que les dades són bones del 2023, del 82,9%. Sí, és una gran xifra, com era la de l'any passat, no recordo exactament, però bueno, superàvem el 80, potser estava al 81 són unes molt bones xifres, són exemplars en el nostre context i a nivell de país, diguem-ne, i venen, doncs, bé, en primer lloc doncs, de la gran feina que hem fet entre tots durant molts anys, i això ho dic en primer lloc doncs, parlant de la ciutadania, no? Perquè és qui acaba fent possible que això sigui així, i després també hi ha la part política, no? I en això, en el mandat passat, una regidoria que teníem nosaltres i que va portar bàsicament durant la major part del mandat en David Parrón, es va fer una escalada brutal. O sigui, en 2 anys es van veure uns resultats com no hi havia vingut mai, no? A nivell d'increment de la selecció de residus, també de la reducció, que també és molt important, i això, bé, no passa perquè sí, passa sobretot perquè s'extén la recollida selectiva a tot el municipi, o sigui, a tots els veïns del municipi, amb les àrees de pagès, però també a les urbanitzacions, no? Amb recollida porta a porta que es va ampliar l'any passat, de fet. Exacte, sí, amb recollida porta a porta en algunes urbanitzacions també, no? Que també doncs, és un pas molt important, i es va retirar doncs, l'àrea d'emergència de la deixalleria, a part de tancar també, que això ara s'està acabant de fer en els 2 casos que quedava, les àrees de pagès, no? Que també eren un problema perquè també acabaven servint en molts casos. Penso en Bruguera mateix, que jo soc d'allà i era un desastre, no? Doncs el moment que es va tancar i es va canviar de lloc, doncs es va resoldre, no? I eren llocs que actuaven com a abocadors o com a àrees d'emergència, no? Aquí hi ha la qüestió de l'àrea d'emergència de la deixalleria, que va ser una decisió doncs, controvertida, no? Que es va criticar i que sens dubte va donar uns resultats molt positius, i sense externalitats, diguem-ne, perquè hi havia gent que deia, bueno, ara és que ara tiraran la brossa no sé on, no? O aniran doncs no va ser així, no? Es va treure aquesta possibilitat i va millorar. I això ho comento sobretot perquè l'actual equip de govern, i de fet aquest any es pretén... Volen reobrir-la, de fet. Exacte, sí, pretenen fer una àrea d'emergència nova, ho portaven al programa, en el cas de Junts, pel que hem anat veient s'ha redefinit molt aquesta idea, perquè vol ser una àrea tancada, que s'hi pugui accedir només també, doncs, com fem en els veïnats de pagès, un clauer electrònic, no? Un clauer, sí, que també registri, no? El que s'aboca, etc, que sigui molt petita. Bé, o sigui, jo aquí el que penso, i havent passat per l'àrea de medi ambient, és que bé, que es vol complir amb un compromís, perquè se'n va fer, doncs, no sé si dir electoralisme d'això, però que no li veig gaire el sentit, si la qüestió és que necessitem una àrea d'emergència, com a tal, potser això no acaba complint amb aquests criteris, i si s'acaba fent, diguem-ne, perquè n'acabi fent ús poquíssima gent, i potser no cal, no? Perquè serà un cost, evidentment, fer un tancament, fer el... Sí, mira, ara no recordo exactament el cost, però és elevat, parlem d'uns diners que evidentment podrien servir per altres coses. No sé, farem seguiment i veurem realment si acaba sent d'interès, no? I quina valoració en fem a posteriori entre tots. Anem abans de parlar del ple, del que va passar després del ple. No va passar res dolent, sinó que van fer moltes preguntes. Sí, de fet, els 2 grups aquesta vegada van fer moltes preguntes, tant d'Esquerra com vosaltres de la CUP Alternativa. Sí, això, a l'equip de govern potser li sembla que són masses per algun comentari o així, però realment, clar, com a grups a l'oposició tenim una estona al mes, no? I un espai. Exacte. I una legitimitat per estar allà presents i representar, doncs, molts ciutadans. I bé, això, tenim un espai, una estona cada mes per preguntar sobre totes les àrees, no? Que són moltes i complexes, per tant, doncs sí, en aquest cas van fer bastantes preguntes. Exacte. Una d'elles, vareu mostrar preocupació amb la residència Josep Baulida, tant amb la direcció com amb les obres. Sí, la residència i la cura de la gent gran en general a Llagostera, o sigui, nosaltres pensem que és el gran tema del mandat, o que ho ha de ser. Partim d'una visió en teoria semblant, o sigui, s'ha acabat, doncs, assumint per part de l'equip de govern que no només fa falta una nova residència, sinó que diuen que prioritàriament, per poc es pugui, diguem-ne, pretenen que sigui pública, de gestió pública, com defensàvem bàsicament en la campanya electoral els grups d'Esquerra i nosaltres, no? De manera clara.
però ens fa patir, Miquel, que comentàvem abans, de nivell d'un programa doncs, molt ambiciós o molt ampli o poc realista, diguem-ne, i especialment en l'àmbit d'inversions, que la capacitat d'inversió de l'Ajuntament és molt limitada, com això pot acabar afectant en aquest projecte de residència. Això va endavant, o sigui, per aquest any hi ha previst doncs, el projecte com a tal, és el que toca, està bé, van proposar doncs, un canvi d'emplaçament del que hi havia previst i ens va semblar a tots bé, no? Però realment, o sigui, a mitjà termini veiem aquest risc de com pot acabar afectant aquest seu programa i certa indefinició en el cas de la residència. Això d'una banda. I després hi ha la residència actual, no? Que evidentment doncs, és la que ens ha d'ocupar i preocupar més i hi ha motius perquè sigui així. És una residència amb moltíssimes mancances, s'han hagut de projectar intervencions de molta urgència a causa doncs, d'inspeccions i de mancances que són evidents. Es va aconseguir arran d'això doncs, una subvenció de la Diputació de Girona important, de 56.000 euros. En aquest cas comentar que ara ja farà 2 mesos pràcticament es va doncs, anunciar que començaven aquestes obres. Sí, fa dos mesos, de fet. En vam parlar en el programa del mes passat, en vam parlar, que ja feia dies. Sí, era a finals de gener. A finals de gener es va publicar que començaven doncs, aquestes obres, no? Arran d'aquesta subvenció. Doncs obres de diferents tipus, però penso ara en climatització, pintura, fusteria, humitats en el gimnàs, a la cuina. Sí, exacte. Doncs bé, no sé dia d'avui, però la setmana passada, diguem-ne, no havien començat. Aquestes obres és que estaven per licitar. No? I en el ple que no vam preguntar se'ns va dir doncs, que sí, que el tap administratiu de l'Ajuntament, etc. Però és que realment parlem d'obres que són de molta urgència, que tenim la Generalitat a sobre, cosa que també és criticable perquè ells, o sigui, les inspeccions les fan però ni un duro, no? El que es busca per part d'aquestes instàncies segurament és que tot acabi anant al sector privat, no? I que s'externalitzi i fora problemes, diguem-ne, entre mil cometes, però bé, evidentment doncs hem de defensar el contrari i hem de tenir una residència tant de bo aviat una de nova i en moltes millors condicions, començant per l'estructura, no? I, o sigui, l'edificació en si, que és molt important, però mentre tinguem aquesta ha d'estar en condicions i hem de tenir la gent gran amb les millors condicions possibles i com a mínim amb el màxim de dignitat, també pels treballadors, que també doncs, part de les obres van en aquest sentit de mancances greus. Bé, esperem que es facin aquestes obres el més aviat possible. Hi ha fins i tot obres previstes que ni tan sols s'han de licitar perquè crec que pot fer-les, o es preveu que les faci la brigada. Tampoc fa poc vam tenir una reunió del patronat i en aquest sentit, doncs, pel que vaig entendre, tampoc no s'havia avançat, però bé, en fi, esperem això, que s'executin. Per altra banda, el que també vam comentar de la residència era sobre la qüestió de la direcció, que també és un tema que hem anat parlant mes a mes sí, quasi. Bueno, des que va començar el mandat. Aquí, doncs bé, almenys una cosa a agrair és que l'equip de govern van reconèixer que es havien equivocat amb aquest procediment. Primer havia de ser un càrrec de confiança i finalment es va fer licitació pública. Jo crec que també és d'agrair que quan qualsevol reconeix doncs, una equivocació i com a mínim doncs, aquest exercici d'honestedat. Però clar, aquí parlem de que a l'inici de mandat, al juliol, diguem-ne, hi havia les bases preparades per obrir un concurs públic tal com estava previst, no? I llavors ells els que van fer l'entrada va ser dir que no, que ells volien optar per un càrrec assessor de confiança, personal eventual, no? Per part de tota l'oposició de seguida vam dir que no ho vèiem, no? Que aquesta figura doncs, estava molt ben reglamentada, no? Que es havia treballat participativament i conjuntament també, que estava a punt, no? I que havia de complir uns certs criteris perquè pogués desenvolupar totes les funcions i tasques que tenia previstes, no? Ens van dir que no, que era possible fer-ho com a càrrec eventual i que amb això agilitzarien, no? la situació. Bé, això no va anar bé. Finalment, per part dels serveis jurídics van acabar doncs,
dient o imposant que havia de ser doncs, l'altra via, no? Perquè un càrrec assessor doncs, no hauria pogut firmar, per exemple, moltes qüestions necessàries, no? Parlem d'un càrrec tècnic, per tant no pot ser. A banda que evidentment doncs, això, un càrrec assessor és com a màxim pels 4 anys que dura el mandat, no? I després doncs, s'ha de renovar o substituir, etc. No? Parlem que fa molts mesos, és un tema que hem anat insistint perquè és imprescindible, no, aquesta figura. De fet, el que hauria de ser són 2 figures, no una. O sigui, hi hauria d'haver una figura, i això és el que també tots els assessoraments coincideixen en remarcar, que fos de gestoria, diguem-ne, la part més administrativa, i una altra de direcció, amb la part més assistencial, de gerontologia, sanitària, etc. No? Bé, és una. Ara sembla que per fi doncs, s'ha fet aquest procés selectiu i que la cosa està al caure, però realment bé, és una institució, no? Un ens molt important del poble que l'hem de cuidar i que està en una situació millorable realment. D'altra banda, també vareu preguntar sobre l'adequació del POU número 13, ara en temes de sequera. Sí, això era, és una qüestió que apareixia al pressupost, no? Amb la situació que tenim horrible, no? I quan embassaments en concret, i la dependència que en tenim en el nostre cas. Però nosaltres venim del Pastoral, sí, no? Sí. Llavors, Llagostera havia tingut diversos pous, i en aquest cas concret doncs, és el que semblava com més idoni, no? Per poder doncs, connectar. I bé, ens van respondre. Realment la situació concreta sobre el POU 13 no se'ns va respondre, es va dir que si treballava o una cosa així, però que també s'estava mirant doncs, altres POUs i bé, hi estarem a sobre perquè realment doncs, és evident que és una qüestió molt important, i si podem tirar de potabilització d'aigua pròpia, doncs evidentment és el que hauríem de fer quan abans millor. D'altra banda, vareu preguntar perquè aquest any s'havia tornat a decidir donar la recaptació del sopar de la dona, en aquest cas a la Fundació Oncolliga de Girona. No per res en contra de la Fundació Oncolliga, evidentment, que fa molt bona feina, sinó en aquest cas perquè no tenia res vinculat al Dia de la Dona Treballadora, no dèieu? Sí, aquí ens preocupen diverses coses. També vam preguntar pel Pla d'Igualtat, no? Sí, que aquest el tinc per després. Si vols ho podem sumar-ho tot allà mateix. Ho responc tot, perquè va en la mateixa línia, no? Evidentment, el màxim respecte i admiració per la tasca que fan a Oncolliga, però bé, sí que és veritat que ja el mandat passat es va optar per separar aquestes qüestions, no? Per reivindicar la importància que té el Dia de la Dona Treballadora com a tal, no? I bé, o sigui, amb la intenció aquesta, no? De dir, ostres, són 2 àmbits que han de ser prioritaris, que se'ls ha de mimar al màxim, no? Però separem-ho perquè la reivindicació feminista ha de tenir una importància clara i se l'ha de prioritzar, no? I més enllà d'aquesta qüestió de qui organitza, no? un sopar en concret, sí que el que volíem posar de manifest era de dir, ostres, el risc de deixar o de fer caure la igualtat, el feminisme, amb una qüestió folclòrica és evident, és present, no? Vull dir, podem fer un sopar, podem fer una cursa de la dona, això està molt bé sempre i quan sigui doncs bé, un acompanyament, no? Un exercici de socialització, un acte de propaganda i pedagogia, no? De tota una tasca estructurada que hi ha d'haver per part de l'Ajuntament en aquest àmbit importantíssim. Per això, doncs, gran part del mandat passat es va estar redactant participativament i això amb la participació de tothom, des de nivell polític, però tècnic, de ciutadania, etc, un pla d'igualtat molt ambiciós. Bé, ens preocupa que anem veient que no se segueix tal com estava prevista la calendarització, no? I per tant doncs continuarem insistint-hi. I anem ara ja a parlar del ple en si d'aquest passat 29 de febrer, el ple ordinari del mes de febrer, bàsicament. Hi havia pur tràmits com l'autoprotecció de la llar d'infants al carrer, el pla d'autoprotecció, també del niu, també actualitzacions de la renda d'un contracte, però hi havia un punt que aquest venia des de l'aprovació del pressupost, que es van detectar uns errors i que s'ha hagut de tornar a aprovar, que és la modificació de la plantilla de personal per aquest any, com també la relació de llocs de treball. Sí, crida l'atenció que és un debat al que nosaltres ens hem mantingut una mica al marge, perquè això va sobretot treure el grup d'Esquerra, no? I bé, sobretot això, a nivell de relació de llocs de treball, van trobar bastants errors. Davant d'això, sobta que el govern digui que potser no tenen el coneixement tècnic o no és la seva feina
de controlar-ho. Ho dic tal com es va dir, sí, de fet, l'alcalde ho va comentar. Evidentment, el màxim responsable sempre és el responsable polític, i bé, dona poca, no sé com dir-ho, poca seguretat, no?, en aquest sentit. Hi havia també comentar, no?, que hi ha errors i errors, no? I bé, algun és normal que passi, no?, qüestions molt tècniques, no sé, de nivell laboral d'un treballador concret, doncs un regidor de personal no té per què estar al cas de les 100 i escaig persones, no?, i quina categoria tenen, no?, laboral. D'altres, no?, com és el número d'efectius de determinades dotacions, doncs crida bastant més l'atenció. Bé, tenim els serveis molt bloquejats, col·lapsats, no ve d'ara, no?, però això el que ha de comportar, si volem, doncs, millorar aquesta gestió i el funcionament de l'Ajuntament, evidentment, doncs, és estalviar més tràmits, més problemes, no?, i això passa també al final pel lideratge de qui està al capdavant, dels responsables, en aquest cas de l'equip de govern. En aquest cas hi van votar a favor. Sí, evidentment, perquè eren uns errors que es havien de fet diria que no es va votar cap punt en contra, si no és que som molt positius. Aquest ple ha sigut, no hi ha ni abstencions ni... Hi havia moltes mocions aquest ple, i totes van ser aprovades per unanimitat. Sí. 5 o 6 mocions. 5 mocions. Sí. I ara anem a parlar de les mocions, perquè era el ple de les mocions, de fet, a la que vareu presentar vosaltres des de la CUP Alternativa, que era de suport a la mobilització per la pagesia davant de la crisi del sector agrari i la necessitat de polítiques per a la sobirania alimentària. Sí, ens va semblar una moció important com a posicionament, sobretot, de donar un suport, diguem-ne, que passés per ple, no?, més enllà, doncs, de les publicacions que s'haguessin pogut fer o de comentaris concrets per part de l'Ajuntament, per donar suport al sector primari, no?, un sector essencial, principal, que cuida el territori, que ens alimenta, no?, i que està, doncs, maltractadíssim, i si hem vist, doncs, la revolta que hem vist aquest mes és perquè realment no pot més. I en aquest sentit, doncs, celebrar sobretot també això, que s'hagi sortit al carrer, tallar carreteres, anar al Parlament i a Madrid i allà on faci falta, perquè la situació és insostenible. Segurament la sequera ha sigut, doncs, la gota que ha fet vessar el got, i celebrar-ho. I això el que ens ha de fer és a tots, perquè és molt fàcil dir que la Generalitat faci, que l'Estat faci, que la Unió Europea faci, no? Tothom es treu les puces de sobre. Cadascú des d'allò que som hem de veure què podem aportar, què podem fer, no? I en aquest sentit, doncs, bé, és una moció que no concreta gaire a nivell de compromisos de l'Ajuntament, no?, més enllà de polítiques de suport a la pagesia local, d'establir línies de col·laboració amb les entitats agràries, sindicats, cooperatives, no?, posar-s'hi a disposició, etc. O sigui, al final, i això ho vam negociar amb l'equip de govern, vam optar per un redactat, diguem-ne, bastant genèric, que no féssim, doncs, propostes concretes com havíem fet ja d'entrada, perquè, bueno, entenem que és bo també, quan es fan propostes des de l'oposició en aquest cas, fer-les al màxim de desenvolupades, no? O sigui, per nosaltres també pot ser fàcil dir, doncs, volem que es faci, no sé, un mercat tal dia, sense concretar-ho més, o, no sé, que s'impedeixi, no sé, la instal·lació de X superfície o el que sigui. No, això s'ha de treballar bé, no? I per tant també, doncs, ens posem aquests deures i bé, de ben segur que serem molt proactius en aquest sentit i veurem com reacciona l'equip de govern. De més, hi havia diverses mocions conjuntes, en aquest cas en van ser 2, una d'elles era de Junts, el PSC, la CUP i l'Esquerra, sobre el finançament dels ens locals. Sí, bueno, és una moció que s'ha anat aprovant a moltíssimes institucions, no?, bàsicament del món local, i bé, ataca, doncs, el que és o reivindica el que és un problema crònic, no? Una solució a això, no? Perquè realment els municipis és evident que estan infrafinançats, que començant per l'Arsal, no?, s'han aplicat, doncs, unes cotilles molt bèsties, no?, de cares a la suficiència financera de tots els ens locals. Els municipis, a més, o sigui, tenen competències que són essencials, són qui donen la primera atenció en molts casos, però a més també acaben oferint, no?, o prestant molts serveis que de fet no li són propis, però que s'acaben prestant perquè són necessaris, no? Per tant, si ens creiem els municipis, si ens creiem la sobirania local i la importància que té, calen canvis radicals a nivell d'això, de finançament, i bé, anava en aquesta línia, suma un clam que és general, i bé,
defensar això, la sobirania municipal, i també parlava, per exemple, doncs, de la qüestió també el crònic espoli fiscal, no?, que pateix Catalunya en aquest cas, i que evidentment doncs, també té una repercussió important en els municipis. L'altra moció conjunta era per promoure un pla director per a la Conca del Ridaura. Sí, aquesta va ser una moció que vam celebrar moltíssim. De fet, ens havíem posat en contacte amb les entitats impulsores d'aquest projecte prèviament. Es tracta del grup Natura Externa i d'Ardenya Patrimoni i Natura, dues entitats del territori, no?, que són qui impulsen això, i havíem sabigut que es havien posat en contacte amb els equips de govern fa un temps. Va sortir això publicat als mitjans, i teníem molt d'interès, no?, de veure si podríem col·laborar d'alguna manera, no?, i bé, celebrem que poguéssim presentar aquesta moció conjuntament per part de tots els grups, no?, mostrant ja des d'un inici doncs, aquesta unanimitat, i esperem que pugui doncs, la cosa fructificar, perquè del que es tracta és això, d'un entorn tan valuós però també vulnerable i vulnerat com és tot el Ridaura i els seus paisatges fluvials, no?, amb una gran pressió doncs, humana, no?, des de la capçalera amb l'abocador de Solius fins evidentment a la costa Platja d'Aro, no?, passant per tota la vall d'Aro. Doncs bé, això, que es pugui doncs, fer un pla integral de gestió, que es pugui preservar, i això, amb l'acció conjunta de tots els municipis, i tant de bo doncs, poden optar també a subvencions i ajudes supramunicipals. Una de les altres mocions, en aquest cas la va presentar el grup d'Esquerra, que era en suport al programa NE de l'escola i al Pla de l'Esport, i al Pla Català de l'Esport. Sí, la vam agrair i vam votar-hi a favor, evidentment. Bé, creiem que va en la bona línia, no?, de proposar doncs, una facilitació doncs, de l'esport, en aquest cas doncs, als infants, no?, per part vinculant-ho amb les escoles, no?, amb el món educatiu, i poder doncs, garantir aquest accés. Pensem que està molt bé, i també esperem que vagi endavant. I l'última moció que es va presentar, que no els he fet per ordre de com es van tractar en el ple, és la que en aquest cas es va presentar per part de Junts per demanar l'adhesió a la ILP, a la Iniciativa Legislativa Popular, per la posició de la Llei de Garanties de Finançament del Sistema Educatiu Català per un mínim del 6% del PIB per a l'educació. Sí, i vam votar a favor, també la vam agrair, especialment doncs, a Comissions Obreres, perquè és una moció de Comissions Obreres que van defensar ells. Després van venir ells a tractar-la. Però sí que en aquesta ens van mostrar una mica més crítics, perquè pensem que també calia. O sigui, ens trobem, i això passa sovint, no? O sigui, tot el que és el que no afecta o que no recau directament en la pròpia institució, doncs és molt fàcil. Sí, més finançament per tal, no?, que la Generalitat faci això, que Madrid val. Però clar, aquí estem parlant de política autonòmica. Aquesta moció la registra Junts, no? Tenim unanimitat al ple amb discursos ostres, només faltaria que no votéssim a favor d'això, no? Endavant amb la lluita, fantàstic, i endavant. Per part nostra, sí, però de Junts, de PSC i d'Esquerra. Aquest objectiu de, com a mínim, destinar el 6% del PIB a educació, emmirallant-nos amb aquests països que sempre doncs, els hi envegem el sistema educatiu, els resultats, la civilitat, no? Etc. Això s'aprova amb la LEC el 2009. Han passat 15 anys, els partits que ens han governat són aquests que acabo de dir, i a dia d'avui el pressupost s'hauria de doblar, el pressupost d'educació, per arribar-hi. O sigui, estem parlant amb números grossos de 7.500 milions que tindrà ara, si s'aprova el pressupost aquest que demà sembla que ho sabrem, que ja comporta doncs, un augment com del 10% en educació. S'hauria de doblar fins a uns 15.000 milions d'euros. És una brutalitat, no? Llavors, bé, aquí volíem doncs, manifestar això, no? Aquesta incoherència entre una posició que es pot fer des del ple de Llagostera amb allò que estan fent els partits amb les mateixes sigles a altres instàncies, no? Al final, doncs, des del poble, no? Des dels pobles, ciutats, des del territori, des de la militància, estem alimentant, estem nutrint, estem justificant unes polítiques determinades que no són innòcues. I bé, això xoca completament, no? amb els plantejaments d'aquests mateixos partits. Podem parlar d'Esquerra ara, que és el govern responsable, evidentment,
però encara més del PSC i de Junts, no? que han estat protagonitzant aquestes negociacions ara, i el que veiem és que en cap cas no hi ha cap condicionant social sobre la taula important que sigui determinant, sinó que són macroprojectes, són actuacions d'infraestructures, no? Però amb moltíssima oposició, no? I seguint un model completament obsolet, i a més també una batalla contra els impostos, contra la redistribució, per exemple, doncs, amb successions, no? Això per Junts ha sigut un punt fonamental. Doncs bé, sense impostos, sense redistribució, evidentment no doblarem mai el pressupost d'educació. Això està clar, si no es ingressa no es podrà casar. Segur. Doncs són les 9:20, i hem consumit aquests 30 minuts que tenim cada mes, per tant ho deixem aquí. Molt bé. Ens retrobem el que fa l'oposició té la paraula el proper 9 d'abril, com sempre el segon dimarts de mes, a la mateixa hora. Adéu-siau, bona nit. Que vagi bé. Doncs el pròxim programa, com dic, l'oposició té la paraula, serà el 9 d'abril, i pel que fa a l'equip de govern d'aquest mes de març, com sempre, serà l'últim dimarts de mes, que tot i ser Setmana Santa sí que farem aquest programa, no com el ple, que això sí que recordem, s'avança una setmana, serà dijous de la setmana vinent, dia 21 a les 7 de la tarda. I pel que fa a l'equip de govern respon, com dic, el dimarts 26 de març. Qui us ha parlat, l'Enric Sánchez, i el control de so, l'Albert Coll. Passeu bona nit i fins la propera.